Però que no vull posar el genoll a terra. És el genoll a terra. No. Fica-me'l al peu. O algo. Fica-me-la. A veure, la idea és... Aquesta càmera és cada trossos, eh? Ja, vale. Me la vaig trobar de diagonal. Ah, bueno. Bueno, una, dos, tres. Vale. Ara, haureu d'agafar vosaltres. Som al revés, els mans. Tu l'has agafat pel cul. Ara et tocaran el cul, t'aviso. Vale. Hola. Preparats? Amunt. Bé, fins aquí bé. Estàs bé, Júlia. Somrient, així, sí. Tanca els genolls. Ara. Ara ve el moment més divertit. Ara em fa cara. Preparats? Un, dos, Agafeu les primeres, va. No hi ha res, no sé si... Un moment. Estàs bé, Júlia. És que a darrere no sé què m'estan fent. Ai, ai, ai. noia, si sí. Agafa'm bé, no sé qui m'està tocant el cul, però agafa'm bé. Atenció, agafa'm bé el cul. Quanta treta? Un moment. Tu quanta treta, no et moguis. Ve l'Aia o què? Bueno, més o menys. Preparats? Júlia, dreta, eh? Amunt. Sí. Ara això pujo. Ai! Que no pugi més, que no pugi més. Ja està. Vale, va. Corba l'esquena una mica. Home, i per baix, eh? Vale, Per on la baixem? No, jo el baixaria normal. Vaig a jugar ja. Dreta. Tuli, t'estava dient que no, tia. És que no m'he